que el fet insular costi a l'hora de legislar, perquè no és el mateix la nostra flota. Posaré un exemple, Balears té 1.400 quilòmetres de costa i tenim 31 barques d'arrossegament. Si juntam València i Catalunya són 1.400 quilòmetres de costa, tenen 440 embarcacions d'arrossegament. No és just, ni lògic, ni normal, que t'apliquin la mateixa norma restrictiva que ens apliquen a nosaltres. Perquè no tiene nada que ver cómo se pesca aquí o qué se pesca aquí que en cualquier otro sitio, no digo ya de la península, digo de en cualquier sitio de Europa. En ese sentido, creo que hay que hacer un esfuerzo total. Hemos hecho que hemos presentado una propuesta de reforma de la política común de pesca que va en esa línea.